Hola companys, us vaig ensenyar un altre exemple de successió forestal a dalt d'una carena calcària a la serralada litoral catalana. Continuem aquí a Masgranell, a Moja, Penedès. Veiem aquí una llosa de roca calcària amb un pH molt bàsic, com comença tímidament a ser colonitzada per petites plantes herbàcies, i ahí entra la primera llenyosa, que és la farigola. Veu aquí la farigola. El llistó, la sajolida, ajedrea en castellano, una parenta de l'orenga molt aromàtica, que és imprescindible a la recepta per amanir les olives, per adobar les olives, es fa servir aquesta herba, la sajolida. Com veieu, tant la sajolida com la farigola es tracta de plantes xeròfiles, igual que el romaní, tenen les fulles molt petites, això és una adaptació a la sequera. Una altra espècie que comença a participar també són les lleguminoses, com l'oulaga, l'estepa. L'estepa és una de les poques que té, en comptes de l'estratègia de tenir les fulles petites, les té molt grans i les té caduques, però caduques al revés. En comptes de tirar-les a l'hivern, les tira a l'estiu quan fa molta calor. Després, com ja us he explicat abans, es passa ràpidament, més o menys ràpidament, d'aquesta brolla subarbustiva a un verdader bioma arbustiu com és aquesta garriga. Com veieu, la garriga és un ecosistema molt atapeït, i si nosaltres fóssim un ratolí i miréssim dintre la garriga, veuríem que el seu interior és un brívol, no és pas tan diferent d'un alzinar en miniatura. Així doncs, és difícil que arreli el pi aquí dintre, que les germini les llavors del pi, perquè elles volen llum, però en canvi si és possible que comencin a aparèixer alzines, en aquest cas alzines de raça carrasca. Així doncs, veiem com la garriga evoluciona cap a un carrascar, un alzinar de raça carrasca. No pas un alzinar selvàtic, com els alzinars catalans, sinó un alzinar baix, és un alzinar baix, i més sec, més obert, no tan dens, amb arbres més aviat retorçats, com aquesta alzineta carrasca. Doncs aquí veieu més exemples de successió forestal. Com veieu, la natura no és pas estàtica, sinó que evoluciona constantment. Com evoluciona? Doncs mitjançant aquest fenomen de la successió forestal, que de vegades hi participen unes espècies i de vegades unes altres. El més important és que sempre segueix una pauta, que primer venen les herbàcies, després els subarbustos, després els arbustos de vida més llarga i finalment els arbres, que són els que acabaran dominant l'ecosistema, fent un bioma més permanent. Salut, companys, sembreu a grans i hi haurà bosc.